Què tal, com esteu? Ja hi tornem a ser un dia més, avui, en aquest últim som-hi de la temporada. Al programa d'avui parlarem i us ensenyarem de jocs de taula, jocs que tots tindran un denominador comú. Són familiars, són barats, no requereixen de massa temps i es poden jugar a tot arreu. Segurament unes propostes que us aniran bé d'aquest estiu, ja sigui per passar-ho amb amics, família o com vulgueu. I al programa d'avui també parlarem de cercles de dones, d'experiències ancestrals. Ho descobrirem tot plegat, on es fan aquests cercles aquí al Camp de Tarragona, i també descobrirem en l'època de l'any que ens trobem, per la lluna que tenim i també pel signe del zodíac, ara que pertoca a l'època de l'any, doncs quines recomanacions ens fan de tot plegat. No us ho perdeu. I avui també tindrem una proposta culinària amb la secció de cuina. Us proposarem menjars saludables i frescos que aniran bé per l'estiu. Començarem per l'esmorzar, també farem un dinar i també les begudes, perquè moltes vegades optem per begudes ensucrades i amb alt nivell calòric. Doncs vaja, avui us donarem la solució perquè siguin fresques i també que tinguin algun d'aquests gustos que tant ens agrada. I ja ho hem dit que avui és l'últim som-hi de la temporada, però no us heu de preocupar perquè hi haurà som-hi durant tot l'estiu. Això sí, amb un format completament diferent i amb unes noves cares. Al final del programa d'avui en coneixerem tots els detalls i haurem de començar a anotar-nos ja l'agenda per de cara al 14 de juliol no perdre'ns aquesta estrena del som-hi d'estiu. Ja ho veieu, una setmana més venim carregadíssims de coses, tot això i molt més és el que us hem preparat. Així que res més, benvingudes, benvinguts, perquè nosaltres comencem l'últim som-hi. Així que som-hi. Doncs vinga, nosaltres engeguem som-hi, aquest últim som-hi de la temporada, i és per això que el programa d'avui us anirem fent diverses recomanacions per aquest estiu i volem començar per les del lleure. És per això, mireu quina taula més ben parada, ara us el presentarem, però jocs de taula, i és que segurament durant el confinament aquests jocs de taula han tingut més presència que mai entre nosaltres, però vaja, avui la proposta que us volem fer són jocs familiars, barats, que no necessitem massa temps per jugar-hi i que també podem jugar en qualsevol lloc. És per això que ens els presentarà tots plats i també jugarem una mica amb el Jan Gonzalo, què tal? Membre de Civis Pacem Paraludum. Què tal? Benvingut al som-hi. Hola, bona tarda. Comencem, que és aquesta associació, sí. Si et sembla. Mira, aquesta associació som un grup de jugadors i jugadores d'aquí de Tarragona que el que fem és utilitzar els jocs de taula per explicar història. Vale? Busquem jocs de taula que estiguin vinculats a determinades èpoques històriques i els fem servir perquè la gent pugui aprendre història. Normalment on més actuem és al Festival Tarraco Viva, vale? Que és el nostre espai. Emblema, aquest any no hem pogut, però sí. Fem una selecció de jocs sobre l'antiga Roma i el món clàssic i llavors fem que la gent jugui perquè alhora aprengui. I també fem diversos tallers vinculats a l'ús de jocs doncs pel lleure, però també per l'aprenentatge, no? Per dinamitzar les aules. Avui, però, el que dèiem, la temàtica són aquests jocs familiars, barats, fàcils de jugar i en qualsevol lloc. Si et sembla, Jan, ho dèiem, no sé si durant el confinament heu vist un canvi com de tendència amb la gent i s'ha recuperat, potser ja fa anys, no?, que són tendència els jocs de taula, però segurament aquests últims 3 mesos encara molt més. Sí, és curiós, els jocs de taula s'han convertit com en l'espai en el qual la gent dona la sensació de que se aplega quan hi ha situacions complicades. Va passar durant, per exemple, la crisi del 2008, no?, que quan la gent tenia problemes econòmics van créixer la venda de jocs de taula, suposo perquè, bueno, a quedar-te per la nit, per la tarda, jugant amb els amics i menjant una pizza és un bon pla, no?, i més barat. I durant el confinament, curiosament, malgrat que molta gent, clar, hem estat separats, han buscat espais i altres formes alternatives per jugar a jocs de taula, encara que fos en format digital, no?, jugar a jocs de taula digital, no?, és una contradicció, però sí que és cert que la gent ha buscat aquestes maneres, suposo que perquè així també te distraus, te trobes amb els companys, pots parlar d'una altra cosa, estàs fent una altra activitat, no?, que et permet oxigenar el teu temps lliure. I al final que són propostes que, vaja, tindrem per, si ho cuidem bé, tindrem sí, també clar. Per tota la vida. Si et sembla, comencem amb aquests
4-5 jocs que ens has portat avui. Comencem per aquest Happy Salmon, ho dic bé, això? Happy Salmon, sí, sí, aquest és un joc molt divertit. Us he portat 5 jocs que són divertits, com has dit tu, divertits, alhora són curts, per la qual cosa et permeten jugar diverses partides simultàniament, i que pots jugar allà on vulguis, a la piscina, a casa, a la taula d'un bar, si et ve de gust. El Happy Salmon és una proposta molt divertida, com el propi, no?, l'estoig ja ho marca. És un joc en el qual l'objectiu és quedar-te sense aquestes cartes, ¿vale?, sense aquestes cartes que tenen diferents salmons, diferents accions, però es juga d'una forma diferent, que és no has d'estar assegut, sinó que has d'estar de peu al voltant de la taula. Llavors, el teu objectiu és tirar una carta, xoque de punyos, has de buscar entre els altres jugadors algú que també estigui fent el mateix símbol que tu. Prova, i tant. Les liles, per exemple. Però si juguem dos, ens quedarem aquí una mica tascats. Però bueno, a mi m'ha sortit xoque de punyos. Jo hauria d'estar així. Casualitat. Pues mira, ens ha sortit xoque de punyos. Has de fer xoque de punyos. Ja xoque de punyos, següenta carta. Següent carta. En aquest cas, canvio de río. Mira, canvio de río. Mira, no estan ordenades. Llavors... canvio de río. Tu hauries de buscar algú que estigués fent això. Tu també l'hauries de fer. I llavors, el canvio de río, el que hem de fer és canviar-nos de posició. Val. Tu has de canviar el meu lloc i següent carta. I així, canvio en carta. Mira, un altre xoque de punyos. Jo xoque los cinco. Pues tu hauries d'estar així. I m'hauria d'esperar així, esperar algun altre salmó de la partida. Llavors, el que pot passar són dinàmiques molt divertides. Algú que se queda atascat esperant que trobar el seu company. I que al final pot acabar sent una bogeria. Lo divertit és que és una bogeria. Si algú veu des de fora, deu pensar... Sí, aquesta és la idea, no? Una mica de dinamisme, una mica de rapidesa, en 10 minuts es juga, i sobretot riure, no? I que la gent s'ho passi bé. Perfecte. Aquest seria el Happy Salmon. Llavors, Sushi Go Party. I aquest, mira, per exemple, es pot jugar fins a 5 persones. Fins a 5 persones, perfecte. És un grup bastant gran. Sushi Party Go, no? Sushi Go Party. El Sushi Go era un joc que va sortir ja fa uns anys, que era una capsa més petita, i ara han fet una capsa més gran en la qual tens més opcions. Quin és l'objectiu? Aconseguir més punts que els teus contraris fent combinacions de menús de sushi. Hem d'entrar a la pell d'un xef. Sí, sí, clar. O que vens a dinar. O que vens a dinar, exacte, millor. Sí, podem mirar des d'aquest punt de vista correcte. És divertit. Llavors, cada tipus de plat puntua d'una manera diferent. Per exemple, la fruita puntua per quantitats de fruita que tu hagis acumulat, o els maquis puntuen per qui tingui més maquis, la tempura puntua per qui tingui més tempures suma punts, i el que té menys tempures resta punts. Llavors, tu has d'anar... comences amb unes cartes a la mà. A l'atzar. A l'atzar, sí senyor, podríem, jo què sé, passes que ara estan totes iguals, però bueno, tu començaries amb unes cartes a la mà, llavors d'aquestes cartes tu escolliries quina te vols quedar i la resta li passaries al company. Clar, tu hauries fet el mateix. T'hauries quedat una carta i li passaries al company les cartes. Les altres, les que t'han sobrat. Llavors les cartes van circulant fins que et quedes sense, i una vegada t'has quedat sense, s'ensenya a què estaves jugant. I a veure, qui té el millor menú, no? Qui té el millor menú. Amb més punts. Amb més punts. Llavors això es fa 3 vegades, i o sigui, ja com a 3 rondes de puntuació, i qui hagi sumat més punts, guanya. Guanyador. El divertit d'aquest Sushi Party, o el bo, és que, com és més gran, té moltes més opcions, té molts menús, i pots puntuar de maneres molt diverses. I això és... I poden jugar fins a 8 jugadors. Fins a 8 jugadors, oi, també. Llavors, també és una bona manera. Código secreto. Código secreto. Aquest l'he portat perquè és un joc per equips. S'enfronten dos equips, ¿vale? Els equips poden ser de qualsevol quantitat de jugadors. Jo he arribat a jugar un equip de 2 contra un equip de 2, fins a un equip de 8 contra un equip de 8. Cadascú s'ho pot adequar. Això és molt adaptable a la situació en la que tu estiguis. Llavors, quin és l'objectiu d'aquest joc? Es posen 25... Fer una mica d'espai. Es posarien 5x5. Agafaré la caixa, mentrestant. Podem fer ràpid. Se faria una mena de disposició. No he fet 5, me falta una aquí, no? Per fer que sigui 5. I faltaria una aquí. Això és el codi secret d'aquesta partida. Llavors, com jugaríem? Els equips han de tenir un líder, per exemple, seríem tu i jo. Tu series el líder de l'equip vermell o el líder de l'equip blau. I aquí tindríem, davant nostre, els nostres companys. Per què? Perquè nosaltres tenim un codi que només coneixem tu i jo, i ells no els coneixen. Aquest codi ens diu quines de totes aquestes són les teves imatges, les teves paraules,
i quines són les meves? Jo sóc el blau, tu ets el vermell. Vale. Com podem fer que els nostres companys, o com hem de fer que els nostres companys empreguin? Hem de dir paraules que no estiguin aquí, vale? O que no estiguin composades amb paraules de les que hi ha aquí, per a que detectin quines són les nostres. Vale. Per exemple, com li diries si aquest és el teu codi? Vale? Això, tu eres el vermell, tens aquestes tres. Sí. Un got, una ciutat i una poma. Com els diries que quines són les teves? Clar, lo interessant és intentar connectar-les de la manera... Blancaneus. Blancaneus. Només es pot dir una paraula. Vale. Jo diria Blancaneus. Blancaneus. Doncs. I llavors, quantes d'aquestes estarien connectades amb Blancaneus? Dos, vale. Crec jo. No? Doncs tu diries Blancaneus 2. I els teus companys haurien de començar a mirar aquí Blancaneus 2, Blancaneus 2, vinga, aquesta. Tu els diries si sí o si no. Si és que sí, perfecte, han encertat. Val, tenim part vale. del codi, ja. Tenim part del codi. Si és que no, heu perdut el torn, i ens tocaria a nosaltres. Ah, molt bé. Llavors, això és un, bueno, és un joc d'una mica de pensament lateral, d'intentar connectar... I també de coordinar-se bé amb els companys. Eh? És molt interessant conèixer molt el que tens al davant, com pensa, quins referents té... Perquè així pots acabar... Hi ha aquest d'imatges i hi ha un altre de paraules. Val. Vale? Llavors, primer van treure el de paraules, i ara l'han tret aquest és una mica més complicat, perquè són les imatges, però és perfecte, perquè es pot jugar sense problemes. I és molt divertit i també és molt ràpid. Perfecte. Hanabi. Hanabi. Un joc col·laboratiu. En comptes de competir, ara anem a col·laborar. Com funciona aquest joc? Aquí sí que t'ho vull repartir cartes, perquè això és molt divertit veure com se juga. Jo et donaré 5 cartes. 2, 3, 4, 5... Tu no les pots veure. Val, jo no les miro. Vale? Jo tinc 5 cartes, també. Vale? Tu pots veure les meves però, i jo puc veure les teves. Vale? Sí. I podríem veure les que tinguessin els altres jugadors, però jo no sé quines tinc jo i tu no saps quines tens tu. Vale? Ah. Quin és l'objectiu d'aquest joc? Fer els millors jocs artificials del món. Vale? Val. A través de quin sistema? Les cartes tenen un número de l'1 al 5, 1, 2, 3, 4, 5, sí. Vale? I un color, que hi ha 5 colors, el vermell, el blau, el verd, el groc i el blanc. Val. Vale? En quin ordre hem d'anar posant les cartes? Primer va la carta número 1, va la carta número 2, va la carta número 3... Com juguem? Cada jugador, quan li toca, pot fer una d'aquestes tres coses. O donar-li informació a un dels seus companys, sí. O jugar una carta, o descartar-se d'una carta. Val. Vale? Si jo et dono informació, te puc dir, només te puc dir una cosa. Quantes tens del mateix color i quantes tens del mateix número? Val. Vale? Per exemple, jo te puc dir, tens un 1. Vale. Vale? Jo ja he fet el meu torn. Vale. Jo ara podria decidir si jo començo a muntar, per exemple. Sí, tu podries decidir que com aquesta és un 1, vale. Ja la col·loques. Llavors, com sempre, hem de tenir 5 cartes, tu robaries una carta nova. Val. Jo també et diré... No, tu ja has fet torn. Ah, jo he fet torn? Perquè tu o dones informació... O dono informació o tiro carta, o tires carta, perdó. O vale. Te descartes. Perquè no he dit una cosa, quan dones informació, perds una d'aquestes peces. No podem donar informació eterna. Val. Vale? Llavors, ara tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sí. vegades de donar informació. Si volem recuperar peces d'aquestes per poder donar informació, ens hem de descartar d'una carta. Clar, vale? I per tant, ja no farem tampoc el clar, millor castell clar, de foc. Clar, hem d'anar jugant una mica a l'estratègia. És intentar arribar a la màxima puntuació possible. Ah. Vale? Llavors, clar, tu hauries posat carta, el següent jugador a lo millor donava informació. Clar, ens hem d'intentar organitzar el més possible, que algú doni informació, que algú posi cartes... Important, no es pot parlar. No es poden fer cares. Sí, ara t'anava a dir, ni guinyes, no? La típica no, de, no, no, aquella no. Sí, sí, no, sí. Tira clar, cap allà. No pots donar més informació que la que ha circulat. Clar, i t'has de recordar, clar, és un joc de memòria. Clar, perquè si tu ara m'has dit la 1, t'hauries pogut donar clar, informació... La gent normalment guarda... es mou les cartes, no sé què, i després... Ai! On era la que m'havies dit? Vale? És un joc molt divertit, es juga molt ràpid i és intentar superar-te, no? Buscar la superació. Quan acabes una partida sempre vols intentar puntuar el màxim possible a la següent. I també és un joc per a 5 jugadors. Perfecte. Pots jugar amb molta gent. Ens quedarà aquest... El guardem, aquest, perquè ja no perfecte. Ens dona temps, però, Jan, recomanar, òbviament, a tothom jugar jocs de taula. No només aquest estiu, centrem en aquest estiu, però vaja, perquè segurament és quan ens podrem retrobar més amb els amics, amb la família, i és una bona ocasió, doncs, segurament, a alguns, treure'ls-hi la pols, o si no, també fer una inversió sí, sí. i recuperar algun en joc. Rebusqueu en els armaris, senteu-vos al voltant d'una taula, o jugueu de peu, com calgui, perquè jugar amb els amics
amics i és sempre aquell moment de comunió, no?, i de retrobament que val molt la pena. Quants jocs tens, Jan? Pues crec que més de 300. Més de 300. Vaja, algun dia, si no... Algun dia els contaré tots. Si no, vindrem a casa teva algun dia d'estiu a jugar. Jan Gonzalo, moltíssimes gràcies per portar-nos també totes aquestes jocs, aquestes presentacions, i segurament convidar tothom també de casa que s'animi amb alguns d'aquestes propostes que ens ha fet el Jan. Moltes gràcies per passar pel Som-hi. A vosaltres. I nosaltres, dels jocs de taula, passem als contes. Ja ho sabeu que de tant en tant anem recuperant aquests contes del Teatret del Serrallo. Doncs vaja, no us perdeu el d'avui, un conte curtet, també fresquet, com el programa que estem fent, on la narradora és la Laura Requesens. La Lola era una tortuga de la tribu Chelonini. Vivia al mar, al Carib. Cada dia, quan s'aixecava, ficava una cançoneta de l'Alton, un amic seu que tenia un xiringuito a la platja. La vida de la Lola era molt tranquil·la, com la de qualsevol tortuga caribenya. A principis d'any, la Lola anava a tombar una mica pel món per conèixer gent nova, però el juliol sempre tornava a casa, com ella deia, com a casa enlloc. Un dia, però, quan estava nedant cap a la platja, on escoltava sempre una miqueta de reia al solet, va trobar-se amb la Ver. La Ver no parava de tossir i feia molt mala cara. La Lola li va dir que potser era per culpa d'aquell culleret que portava la tos. La Ver no sabia de quin culleret li parlava la Lola. Un culleret! El que la Ver portava al coll era un tros de plàstic d'unes llaunes de Coca-Cola que estava flotant pel mar. La Lola, de seguida, va ajudar-la a treure's aquell tros de plàstic al coll. Ara, la Ver ja es trobava millor. Les dues van tornar cap a la platja, escoltar una mica de reggae i prendre el solet. Però quan arribaven, es van trobar amb la Pepa. La Pepa era un dofí molt gran. La pobra no parava de queixar-se perquè tenia molt mal de panxa. De sobte, es va fer un rot. I va treure un munt de bosses de plàstic, botelles de plàstic, un camió de joguina, plats de plàstic i així un munt de coses més. La Lola, la Ver i la Pepa estaven molt tristes. Patien perquè el mar cada dia tenia més plàstic. Llavors van cridar a tots els amics i amigues de la platja i van fer un comando de neteja. Van netejar la platja i un trosset de mar, però no era suficient. Llavors van demanar ajuda a l'Alton perquè els hi digués a tots els que anessin a la platja que utilitzessin alternatives al plàstic. A poc, la gent utilitzava menys coses en plàstic. Els raspalls de dents eren de fusta, al supermercat hi anaven amb cistells, bevien aigua de l'aixeta, i al cap d'uns dies, al mar, ja no tenia aquell aspecte tan trist i de color de plàstic. La Lola, la Bert i la Pepa estaven molt contentes, perquè mai és massa tard per canviar les coses. Nosaltres, moment per fer una petita pausa. Quan tornem, parlarem dels cicles de dones. Són espais ancestrals que ho defineixen, que són sants, sanadors i que van bé per compartir aquestes experiències. D'aquí uns moments ho descobrirem tot plegat aquí al Som-hi i també anirem fins a Valls. Vaja, fins a Valls no, fins al Papiol. I és que allí s'hi està construint l'orgue de l'església de Sant Joan de Valls, que, atenció, serà el més alt d'Europa. Voleu sentir com sona? Doncs d'aquí uns moments al Som-hi. Fins ara.
Doncs nosaltres engeguem segona part del Som-hi. Avui parlem de dones, de cercles de dones, i mireu com hem ambientat aquest plató del Som-hi per parlar d'aquestes experiències. Ens acompanya la Fanny Ull de Molins, facilitadora de cercles de dones. Què tal? Benvinguda al Som-hi. Fanny, gràcies. Si et sembla, per començar, expliquem què és això dels cercles de dones, no? I una mica també l'ambientació que ens has portat avui aquí al plató. Sí, hola, bones. Pues, bueno, cercles de dones són espais de trobada entre dones on no hi ha judici, on no hi ha cap tipus de crítica, se practica molt una escolta activa, que és una cosa que fa molta falta. I, bueno, és com un tipus de cerimònia o de trobada ancestral, no? I dic ancestral perquè vol dir que ara no s'estava fent, però ancestralment se feia molt, no? I ara s'estan tornant a moure, s'estan tornant a trobar, tot això de l'empoderament femení, tot això de tornar a agarrar aquesta força femenina, doncs s'han tornat a portar. No? Dic portar perquè no s'han deixat de fer mai, potser era més a altres zones del planeta, no? I jo doncs, vaig viatjar, vaig trobar meu quan vaig viatjar i ho volia portar aquí. No? Ja, per exemple, aquests cercles de dones els fas, per exemple, a Valls, també a Tarragona, veritat? Sí. I una mica com són, no?, aquestes experiències, o ara ho parlaves, no?, d'aquest intercanvi, no?, d'escoltar-nos. Què és el que podem escoltar-hi? Pues és molt interessant, els cercles de dones, igual que podrien ser cercles d'homes, eh? però bueno, nosaltres fem cercles de dones perquè aquesta tradició, diguéssim, és ve de que les dones molt se trobaven quan menstruaven, no?, per a compartir experiències de com se trobaven, de trucos per a poder passar la menstruació millor. I d'això ve aquestes trobades, no?, a cada cultura se feia d'una manera diferent, que tampoc no em vull esplaiar en això. Però el més important és que eren espais on elles podien parlar des de tota la llibertat, entre tot, sense cap tipus de limitació cultural, sense cap tipus de limitació personal, perquè conec aquesta persona i té no sé què, o al revés, no? De estar mal vist a la meva cultura, si jo dic... És un espai de trobada on tu te presentes, no? I jo sempre dic que a l'entrar per la porta hi ha com una quartineta, que a fora es deixen judicis i a fora es deixen crítiques i a fora es deixen... Com que tu entres al cercle i mires a cada dona als ulls per a trobar la persona i la dona que hi ha detrás, no? Sense voler saber res més de la seva vida i sense voler tan sols comentar-ho, no? Criticar-ho o jutjar-ho. I què tal, no? És a dir, quan finalitza una sessió d'aquestes, quina és l'experiència? No sé si la comparteixen amb tu, doncs, les usuàries que venen a aquests cercles. Pues és molt graciós, perquè la primera vegada que parles de cercles de dones, sobretot als centres cívics, que és el lloc que els faig més, també ho faig en algun centre de ioga, de Valls, però sobretot als centres cívics, clar, les dones veuen això i s'apunten, no?, a l'activitat, sense saber que es trobaran. I venen, i quan els dius, no, és que hi ha una roda de la paraula, on tu t'expreses, no?, dius allò que sentes de dir, es queden així com, ara he de parlar? Ara he de parlar jo sense que conega ningú d'aquestes dones? I al començament a totes les hi xoca, i després quan agarren el pal de la paraula que li diem, no?, quan agarren el moment aquell de soltar, solten d'una manera que s'alliberen de coses que no eren ni conscients de que necessitaven alliberar-se, no? I quan acabam els cercles, doncs, te venen, no? L'experiència bonica és quan te venen i te diuen, però uau, què és això, era supernecessari, gràcies per fer-ho, no? Això és el més nutritiu de tot. I és quan te'n dones compte que realment cal, no? Explicat així pot pareixer una cosa, però la vivència sana, no? És com que crees, soltes allà coses, al caldero del mig, que li diem, no? Soltes allà per anar-te'n sense. I les altres dones en cercle t'ho sostenen, no? Més enllà, però, d'aquests cercles de dones, tu tens un projecte que es diu Naturalment, i podríem dir que és sobre holística. Ho dic bé, això? Sí. En què consisteix tot plegat? Holística femenina, li dic. Holística femenina. Sí, perquè, bueno, doncs això, després d'aquests viatges i així, que vaig anar com descobrint tot aquest món i treballant molt en el cicle menstrual i en la menstruació, doncs tenia com moltes ganes de fer aquests acompanyaments a dones. Llavors, holística és una paraula que significa que treballes com
tot en integral, no? Com parla la medicina xina, com parlen tantes altres medicines del món, de molts llocs del món, en què no, els òrgans no van per separats, tampoc la ment va per separat del cos, i les emocions van separades del cos, no? Quan tens algun problema físic, igual hem d'observar també una mica les emocions, perquè igual tenen alguna cosa a veure, no? Llavors, holístic vol dir això, vol dir com un tractament de mirar-ho tot en conjunt, no només una cosa, sinó pues mires què estan passant pels teus pensaments, què estan passant les teues emocions i què està passant el teu cos físic, d'aquí ve holístic. I sí, el projecte és això, és acompanyar dones que estan en processos vitals o que necessiten algun canvi, que tenen algun tipus d'alteració en el cicle menstrual. Treballo molt des del cicle menstrual i des de la ciclicitat, no? I llavors posen totes les eines que he anat trobant pel camí, pues les aplico. Ah, tornem als cercles de dones, perquè ja ho has comentat que eren trobades ancestrals, no? I és per això que et vull demanar de posar algun exemple, per exemple, on ens trobem ara, no? Aquesta època de l'any, no sé, clar, si això va lligat al signe del zodíac, com ho lligaríem o com ho voldries lligar per posar algun exemple, no? Vale, pues lo de les trobades ancestrals és perquè ho feien totes les dones i cada una li ficava una història, no? N'hi havia, bueno, cada religió o cada cultura li ficava una història. A mi, com que m'agrada l'astrologia, quan els faig m'agrada molt col·locar-los en l'astrologia, no? Per tant, quina lluna en quin zodiac està? Al final, si fas alguna cosa amb dones, està molt relacionada a la lluna, no? I llavors és molt comú també que els cercles se faiguen en llunes, com perquè ens afecta la lluna a les dones. Llavors és com un sistema en lluna nova, és una energia més de cap a dins, de foscor, d'introspecció, llavors és un bon moment de fer un cercle, no? Com estàs? Què estàs observant dins teu, no? Ara que és un moment de, com que l'energia de la lluna, no? Que ens invita a entrar cap a dins, trobar-nos i dir, i com estem quan ens mirem cap a dins? I lluna plena, doncs és al revés, la lluna plena és una mica de celebració, no? De donar, de lluminositat. Per tant, trobar-nos en lluna plena, a més, és com per a celebrar aquell moment, no? Llavors, este diumenge, per exemple, no? Per ficar un exemple de com se m'obria això, este diumenge és lluna plena, a la matinada del diumenge, és lluna plena en Capricorn, se diu. Això vol dir que la lluna, o sigui que el sol està oposat a la constel·lació de Capricorn, no? I, per tant, la lluna, per a que sigui plena, vol dir que li arriba tota la llum del sol. Per tant, la lluna està en la constel·lació de Capricorn, vale? Llavors, això, quan creus en el zodiac i creus en aquestes energies que ens afecten dels planetes, no? I de la lluna, no? Igual que les plantes, igual que la mar, que el mar, pues igual en altres, no? Pues li fiques com una pinzellada, no? Llavors, si Capricorn és un signe que vol dir estructura, no? Capricorn és un signe del zodiac que vol dir estructura, vol dir les bases del nostre ser. Llavors, aquí estem en lluna plena en Capricorn. Llavors, és com un... Anem a observar quines són les teues bases, els teus fonaments, i ara, en este moment en el que estem, pues, imagina't, no?, el que ens pot moure, això, de quin és el nostre fonament, com volem tornar a sortir al món, des de quin punt, després de tot este temps d'introspecció, que ens hem conegut més, que no sé què, com vols tornar a sortir al món, no? Llavors, és com, quina és esta estructura teua? T'ho has plantejat o simplement tornes a agarrar la roda sense plantejar aquesta estructura? Pues este seria un bon moment, no?, en esta lluna plena, este un cercle en esta lluna plena, seria un bon moment com per a revisar això. Llavors, jo les dones les invito... Podria fer un bon canvi? Bueno, a observar-ho. A observar-ho. Sí, com durant el cercle, pues, jo faig la invitació a les dones a que observen en què estan, no? En una dinàmica o en, no sé, o en un escriure, en una musiqueta, en una meditació, el que sigui, no? Però per a treballar això, per a treballar aquesta estructura que ara, tal com està la lluna, pues, igual ens connecta més en observar això, no? Fanny, per anar acabant, si hi ha gent que li ha despertat, no?, la curiositat, tot aquest tema, com pot contactar amb tu o on ofereixes, no?, tallers? Mira, doncs pues jo estic... Tallers ne passo diversos. Als cercles de dones els estem passant... Bueno, els havíem passat abans del coronavirus, abans del confinament, aquí al Centre Cívic de Tarragona. Ara es va parar i no sé si a la tardor ho reemprendrem o ho reemprendrem de cara ja l'any que ve. Llavors, si algú volgués cercles o així, jo estic en el meu projecte, estic també en Combinats aquí a Tarragona, i aquí ens pot trobar. En Combinats també treballem molt des del gènere, fem coses també relacionades, no?, en tots aquests espais, en potenciar tots aquests espais. I llavors, per la consulta la passo a Valls, a la botiga Eco, la Marieta. Perfecte. Però, vamos, me poden seguir per xarxes, naturalment. Doncs ja ho sabeu. Doncs, Fanny Ulldemolins, moltíssimes gràcies per venir al Som i presentar-nos aquests cercles de dones. Que vagi molt bé. Moltes gràcies, Abans.
debatre's. Nosaltres el que fem ara, seguim, ara ho deia la Fanny, que passa a vegades consulta a Valls, doncs vaja, ens quedem aquí a la capital de l'Alt Camp, ja ho sabeu que l'any que ve, el gener i febrer, es viuran aquestes festes desenals, i totes desenals s'estrenen alguna gran obra, doncs vaja, els vallencs han fixat l'objectiu en construir un nou orgue, i ja que s'hi han posat, no ho han fet per poc, perquè, atenció, serà l'orgue més alt d'Europa, de Catalunya també, òbviament. I ara aquest orgue s'està construint juntament amb l'orgue de Praga, un dels més espectaculars del món. Tot plegat, hem anat a visitar el taller. Nosaltres som un taller d'orgues que construïm orgues i restaurem instruments. Durant gairebé 700 anys hi ha hagut orgues a la ciutat, i no un, sinó que, com a mínim, aquí a Valls n'hi havia 7. Per tant, nosaltres sempre diem que el fet que actualment no hi hagi cap orgue a la ciutat, que durant aquests últims 84 anys no hi ha cap orgue a la ciutat, és una cosa excepcional. El meu pare va iniciar, des de ben petit ja sabia el que volia, i va estudiar a Alemanya, va venir aquí, també va començar a treballar per ell mateix i finalment va crear el taller on ell mateix també va ensenyar, com a mestre organer, va ensenyar els diferents oficis que té l'organeria. Sempre hi va haver, des de la postguerra, hi va haver la intenció de fer un orgue. El que passa és que és un tema que va quedar en l'aire i no hi va haver diners mai per poder fer-ho. Aleshores, ha estat l'oportunitat que aquest any que ve, el 2021, aquí a Valls se celebraran les festes desenals de la Candela, que són unes festes extraordinàries que la ciutat, diguem-ne, celebra cada 10 anys, que es va posar com una fita que per aquestes festes es pogués tenir un orgue. Estem molt agraïts que ens hagin convidat a participar, perquè ens agrada molt també treballar a casa nostra. Nosaltres hem estat convidats a molts llocs, però a casa nostra també ens agrada treballar i ens fa molta il·lusió, especialment, crear un orgue nou per Valls. Investigant i tal, vam veure que el campanar de Valls era el campanar més alt de Catalunya. Ja vam entrar dintre del món casteller, de la cultura del poble, l'arrel del castell. Com que l'espai era prou estret, és a dir, la dimensió de la capella és estreta, i es volia un orgue de gran magnitud, un orgue gran, la solució era fer-ho vertical. Por dentro también es contemporáneo, pero también tiene la posibilidad de tocar más música antigua, tiene los típicos registros de ibéricos y catalanes, la trompeta batalla. Hay una curiosidad en ese órgano, un registro que se llama graia. Vam començar a dissenyar els tubs apilats una sobre l'altra per arribar a aquest objectiu de la verticalitat i fer una mica un símil del que seria el castell, és a dir, que és una persona que es puja a dalt d'un altre. Amb això estem amb unes dimensions d'un orgue que al final són uns 14, quasi 15 metres d'alçada. Clar, un orgue normal a Catalunya arriba aquí. Tendrá 2.400 tubos. Tendrá muchas posibilidades de interpretación. Però aquest encara té un plus, que és tota aquesta part, que és la que li dona una dimensió i un disseny exclusiu d'aquest indret. I amb això volien significar que la part central seria en homenatge al que seria el campanar i les dues torres laterals serien les dues colles castelleres. Tot i que és un projecte molt ambiciós, s'ha intentat que no fos descabellat, que fos assumible. El projecte original era molt més car del que ha acabat sent, perquè es va intentar ajustar perquè fos viable, bàsicament, i en aquest sentit sí que hi ha administracions, com l'Ajuntament o la Diputació, que hi han fet una aportació per col·laborar-hi, però la part més important ha estat la col·laboració ciutadana, és a dir, tenir una campanya de mecenatges. Estamos ahora en plena producción, está haciendo todas las piezas, casi acabando las piezas, después será un premontaje pequeño aquí y después ya
Vamos a la Valls a muntar-lo. Estem encantats de tenir aquesta pressió, perquè és una cosa molt bonica, ens agrada molt el nostre ofici i disfrutem moltíssim. I la finalitat és que els ballencs i les ballenques també frueixin finalment amb aquesta obra que hem fet amb tot el nostre cor i la nostra bona voluntat. L'orga en aquests moments està aproximadament a un 50-60% de construcció. El fet de tornar a posar un orga a la ciutat és una manera de recuperar aquesta part de la cultura musical i que aquest instrument serveixi tant per un tema cultural, per fer concerts, com també per un tema educatiu, perquè hi pugui haver gent que pugui aprendre a tocar aquest instrument, que en el fons és un dels instruments més complets que existeixen. El dia que ho puguem veure, jo crec que serà el resultat d'un esforç col·lectiu molt gran que demostrarà que com a ciutat, quan ens proposem coses, doncs som capaços de fer-les, aquesta o tantes altres, i a més el valor afegit de la recuperació del patrimoni, que en aquest cas és un patrimoni artístic, musical. I nosaltres, doncs, en aquest últim somi de la temporada també volíem posar un toc fresc, un toc saludable al programa d'avui, i és per això que continuem amb aquesta secció de cuina que vam engegar fa unes setmanes, i és per això que tornem a saludar a la Paula López Herbàs, copropietària de l'Espiga d'Or i també autora d'aquests tres llibres de la trilogia Nutriendo tu dia. Què tal? Ben tornada al somi. Hola, gràcies. Ara ho dèiem, la gent més o menys, no sé si ho ha vist ja, però mireu quina taula també més ben parada amb productes frescos de temporada per aquest estiu saludable. Però, Paula, més enllà d'una alimentació per portar una vida saludable, hem de tenir en compte molts més altres aspectes. Sí, sí. Jo penso que perquè un pugui crear-se el seu propi estil de vida saludable, ha d'anar molt més enllà de cuidar el que és la seva alimentació. Penseu que tot el que pensem, no?, el nostre món mental, ens genera unes emocions que també les sentim i això ens impulsa a fer un tipus d'activitat o una altra. Llavors és molt important, vull dir, el nostre nutrient també de vida són els pensaments, tan valuosos com el que estem menjant, no? Llavors jo sempre dic que ens hem de muntar un pla de vida que inclogui tots aquells aliments que jo trio per nodrir el meu cos i tots aquells pensaments que faran que em gestioni millor o pitjor la meva vida, no?, segons com em senti. Per mi és tan important una cosa com l'altra, que és el que queda reflexat a tota la trilogia. Però sí que és cert que tota la part d'alimentació de vegades és més fàcil de gestionar que no tot el món més emocional, i per aquí ja hem de començar per buscar una alimentació ben equilibrada. I ben equilibrada vol dir des de bon principi de la jornada que, per tant, a l'esmorzar. Et sembla si comencem per la proposta d'esmorzar que ens has portat avui aquí? Sí, i tant que sí. A veure, ara fa calor. I si fa calor, què busca el cos? Compensar-ho amb cosetes ben fresques, refrescar-nos. Per tant, sí que ens pot venir de gust un cafetó, però refrescant-se. Llavors, jo proposo i porto el que és el làctic en una versió saludable. Per què? Perquè partim d'un iogurt que pot ser d'ovella, de vaca, de cabra, si ens anem a la versió vegana o vegetal, de soja, d'ametlla, de coco, de cibada. Fixa't quin munt d'opcions, això mateix, de possibilitats, que no només hem d'anar al iogurt de vaca. Sí que buscar que no tingui sucres afegits, per tant, la sucre li posarem nosaltres, i no només la sucre, sinó també els nostres carbohidrats, que ens ajuden a tenir energia, i li posarem... Perquè al final l'esmorzar, no?, si hem de fer, depèn de quina activitat, vaja, que hem d'estar forts. Sí, hi ha d'haver carbohidrat, d'acord? I el busquem en diferents formats. Llavors, què tenim? Tenim iogurt, i el que he triat avui és d'ovella. Agafem la fruita que vulguem. L'avantatge que tenim ara és la gran varietat de fruites que tenim. Ara és una bona època, i tu has portat ara el que està top del top de les fruites aquests dies. Sí, sí, aquí he portat obercocs i préssec. Cada un tria la fruita que més li agradi, podem variar, i així també variem amb diferents colors, que és ideal el combinar colors, que ja saps que sempre m'agrada donar molta alegria i molta xispa als plats que ens estem preparant, encara que sigui el nostre esmorzar. Per la vista també entren les coses. Evidentment. I l'hora d'esmorzar, no sé, de vegades anem tan ràpid que mengem qualsevol cosa i és molt monòton, i ja veureu lo ràpid que preparem, que no és qüestió de temps, sinó és qüestió de saber, de tenir triat, de tenir ganes i de tenir varietat a casa. De fet, per explicar-ho a la gent, la secció que fem aquí dura 10 minuts i en aquests 10 minuts preparem diversos plats. Farem feina. Vol dir que en poc temps podem crear plats senzills,
saludables sí. I frescos. I frescos. Hem posat la fruita, que entenc que serà el toc dolç d'aquest iogurt. Serà el toc dolç d'aquest iogurt. Anem a posar-li el toc del carbohidrat que el presento en una textura cruixent. La textura cruixent també psicològicament és refrescant, no? Fixa't que també ens agrada prendre coses cruixents a l'estiu. Per tant, aquest plat, en aquest cas, és blat de moro, però no té sucre afegit. És blat de moro 100%, sense també, sucre. Aquest aspecte. Vale? I li acabem de donar un toc, enriquint-lo també en proteïna i en el que és el fruit sec, de l'ametlla, però en comptes de portar-la sencera, aquesta textura en crema, que no és més que l'ametlla ben prensada amb el seu propi oli, i acabem d'afegir per enriquir-lo nutricionalment i a nivell de sabor també. Fixeu-vos la combinació, si anem pensant mentalment, del iogurt, del préssec, de l'ametlla, del moresc cruixent, i ja li podem acabar de donar un toc molt especial, si ens agrada, amb, en aquest cas, coco ratllat. Ah. Vale? Per exemple. Però aquí podríem posar vainilla, cacau, si combinem... Adaptar-nos-ho cadascú una mica al seu gust. Al final es tracta de menjar el que a un li agrada en quant a sabors. D'acord? Has dit que era ametlla, per tant, també explicar que no porta sucres afegides, aquesta, no porta. La crema d'ametlla. Sí, hem de buscar sempre de fer-nos i crear-nos els nostres propis sabors a partir de zero. Vull dir, no hem d'afegir sucre. No hem Ensenyarem d'afegir sucre. A la càmera sí. Aquesta proposta sí. De com ha quedat, perquè potser amb el bol no s'ha acabat d'apreciar, però vaja, tenim el préssec, tenim els flocs de blat de moro, veritat, has dit, sí. El coco i la crema d'ametlla, tot boníssim. Sí. Un esmorzar saludable i, per cert, el iogurt, que queda tapat, però vaja, que és el fonament, és el fonament d'aquest esmorzar. Sí, sí. Molt bé, perfecte. Llavors, passem amb una amanida que avui ens portes aquí muntada, sí. Que és un plat similar també al que vam fer l'últim dia, també bé. Fresc. També fresc. És una amanida, com tu dius, molt similar a l'altre dia, però canviem el que és el cereal. No? El pardinar, que això al llibre d'idees vegetarianes, el que fa són diferents frases fetes per recordar quins ingredients han de portar els nostres plats. No? I pardinar els tres grups d'ingredients al plat has de trobar. Aquesta és la frase feta. Què vol dir? Que hi ha verdura. En aquest cas, és tota crua, val? Perquè tenim diferents brots, tenim cogombra, tenim api, pastanaga ratllada, tomàquet, el rabanet, el mateix, el que ens agradi. Després, de part de carbohidrat, tenim la quinoa. Que la quinoa és un pseudocereal que també té proteïna. Vull dir que aquí ens està cobrint. No té gluten, amb la qual cosa es digereix superbé, molt fresqueta per continuar treballant o per anar a la platja, és igual. I després, com a proteïna, avui en aquest cas, hi ha uns cigronets. Vale? L'altre dia vam posar llenties Correcte, i arròs, te'n sí, recordes? Sí, sí. Bueno, és jugar. I sempre aquest fruit sec, 3-4 nous, que són boníssimes, i després buscar un bon amaniment. Un bon oli d'oliva, una miqueta de salsa de soja, si voleu un raig de llimona, vale? Ben fresquet. Però és un plat únic, no ens compliquem amb un primer, amb un segon... És un plat únic que ja, com has explicat, ho cobreix és totes això mateix, les necessitats ja que hauríem de tenir. I anem a passar també amb una altra cosa fresca, i indicada sobretot per aquests dies sí. De més calor, que és aquesta aigua... amb sabors, amb gustos, no? Aigua amb sabors. Com que tenim que beure, ens hem d'hidratar més per la calor que fa, tenim tendència a avorrir-nos de l'aigua moltes vegades. I clar, hi ha molta oferta de begudes alternatives a l'aigua, però no sempre són el més indicat i el més saludable. Llavors, ens podem muntar aigües saboritzades, posant-hi fruita, posant-hi verdura, i bevent sucs naturals, està clar, o infusions ben fresquetes. Llavors, mira, jo he portat una gerra que m'han regalat, que m'agrada moltíssim, perquè és indicada per fer aquestes aigües saboritzades. Què hi posarem en aquesta aigua? Mira, doncs posarem unes fulles de menta, cogombra, llimona i gingebre, saps? I ho deixarem durant... una horeta és suficient. Però mira quina gerra més xula, no? Perquè això, si teniu canalla a casa, perfecte. Els meus fills... Per acabar de fer un pinxo, també. Com un pinxo. Podríem posar-ho directament, Però bueno, mira, ja que me l'han regalat... Després també és més còmode a l'hora de treure-la. Ho ensenyarem així, que ara ens ho tapa l'ampolla, així ho veurà això tothom mateix. Des de casa. Vaja, perfecte. Que l'ordre, però, dels productes... És igual. No era el producte. És igual. Jo, sobretot, si teniu canalla a casa, allò que són els primers indicats en segons quines begudes, doncs voler incorporar... Vinga, va, anem a fer una aigua saboritzada. Què li posem avui? Posarem
en aquest cas, fulletes de menta dintre de l'aigua, i aquesta combinació de llimona... Així també defugim, sobretot, d'aquestes begudes ensucrades, que a vegades són molt calòriques, també, sí. I porten, òbviament, molts sucres. Això mateix. L'altre dia la meva filla s'hi va posar síndria, per exemple. Va fer una aigua saboritzada de síndria, i bueno, doncs mira, vam xalar. Hi ha algunes que són més diürètiques, en aquest cas aquesta és molt diürètica. La llimona ens ajuda, no? Això mateix. I hi ha unes altres, doncs, que tenen un sabor més dolcet, doncs, bueno, també és una manera de jugar. Però sí que és cert que anem més enllà de l'aigua, doncs, bueno, inventem, creem, i podem fer aigües, doncs, amb diferents sabors per hidratar-nos més saludables. I això has comentat, una hora a la nevera, una horeta a la nevera, i agafaria aquests gustos, sense, no? Sense cap predominar, segurament, però una mica amb tots aquests gustos que hem posat. Ah, això mateix. I així pots anar bevent tot el dia, doncs, la teva aigua. Que podem fer igual amb una infusió i posar-hi canyella, posar-hi... És que ja és poma, com si fóssim una sangria. I també seria apte per acompanyar-ho, per exemple, amb l'amanida de dinar, eh? Que al cap i a la fi és aigua sense sucres afegits, vull dir, saboritzada amb aquests gustos. Sí. Doncs, Paula López d'Herbas, moltíssimes gràcies per haver vingut a aquests somis a explicar-nos també aquests plats frescos, saludables, que al final també hem d'anar inculcant, com bé expliques, amb aquesta triologia, que és Nutriendo tu dia. Moltes gràcies per passar pel somi. A vosaltres, gràcies. I nosaltres el que fem ara és una petita pausa, i quan tornem no ens cansarem de dir-ho, que aquest és l'últim somi de la temporada, perquè també ens sap greu deixar-vos d'acompanyar, però vaja, no us preocupeu, perquè arriba un nou somi, el somi versió estiu, això sí, amb un contingut totalment diferent i també noves cares, que tot seguit després de la pausa descobrirem aquí. Fins ara. Doncs vinga, engeguem última part d'aquest últim somi de la temporada, i ja ho hem anat dient, doncs, que vaja, que aquest somi s'acaba, però que d'aquí pocs dies no us deixarem aquí amb la mel amb la boca, que continuarem amb el programa i farem com un traspàs amb el somi d'estiu. I avui tenim aquí amb nosaltres les seves dues cares visibles, l'Aina Mallol i el Jordi Vinyoles. Què tal? Benvinguts al somi. Al somi. Al somi. Vosaltres haureu de dir el somi d'estiu, no? Exacte. Què tal? Tot bé o no? Vaja, dos cares ja conegudes també d'aquesta casa, de TAC12, amb retransmissions, programes, castells... Encara també no havíem estat junts, eh? No. Ara us ho volia preguntar. I estem lluny! Mai hem coincidit. Heu fet mai tàndem junts o no? Mai. No. Primer cop que festejarem, el primer estiu que festejarem junts televisivament, no? Exacte. I què, tens por o no del Feriante? El tinc vist. Okay. Ja sé de quin peu calça. I tu de l'Aina? No gaire, perquè jo els castells no els segueixo gaire, eh? Vull dir... No. Puntualment estic vinculat al món casteller, molt puntualment, un cop cada dos anys, però poc més, per això que sí que vaig mirant, però segur que ja m'he té més fitxat. Bé, explicar a tothom, doncs, que el 14 de juliol hi haurà aquest primer programa, aquest primer somi d'estiu, i una mica, què serà el programa? Perquè hem anat dient que serà diferent al somi, però vaja, qui ho vol explicar? Bueno, al final serà un programa, jo crec, també divertit, que entretingui molt a la gent per passar l'estiu, no? Al final refrescant, amb entrevistes, amb moltes seccions diferents, i, bueno, també una mica de competitivitat entre nosaltres. Hi haurà competitivitat. Lo que vostè digui, director... codirector, perquè tenim dos directors, perquè com que anireu fent vacances, no, Jordi? Sí, anireu fent vacances, exacte. T'ho mereixes, eh? T'ho mereixes, que t'has fotut molt de curro. Els jefes, no? Són els jefes, eh? Però vaja, jo avui vaig de fent d'entrevistador i us aniré preguntant, eh? Així que hi haurà... Bueno, intentarem que hi hagi una mica de pique, perquè la gent des de casa també dona vidilla i competició sana, d'alguna manera. I justament també fem una reflexió en veu alta, venim de que els darrers anys, per mi serà la gran sort de poder repetir a la temporada d'estiu, fer el cinquè any que treballo a TAC12, i sempre era un programa que anàvem pels carrers i places del territori, no? Anàvem amb un trípode, amb les càmeres, no? I ens apropàvem a les places i carrers de tot el territori de TAC12. Justament enguany, davant d'aquesta situació que estem vivint, no? Serà dins d'un plató, però això no fa o no se'ns tallaran les ales de poder entretenir a tots els espectadors que ens segueixen un estiu darrere un altre estiu, no?, d'alguna manera. I l'encarregat de portar també tot el que vagi passant a fora
una mica serà ell, no?, que li agrada voltar, i jo em quedaré doncs, segurament més a la casa, doncs, rebent els nostres convidats una mica i escoltant doncs, reflexions, traient-los de context, no?, perquè crec que tenim molt talent al territori, però sempre l'hem escoltat en un mateix context i doncs, que vinguin en xancles i que s'ho passin molt bé durant l'estiu. Aquesta és una mica doncs, les ganes que tenim de fer del nostre plató un oasis. Un oasis adaptat també, doncs, ara ho explicant, en aquestes circumstàncies i amb aquesta postpandèmia que parlem. Però vaja, a veure, què podem explicar més? Què es pot anar explicant? Podem explicar algun personatge, algun convidat que anirem tenint en aquests somis? O podem explicar un perfil així general? Jo penso que el que hem de transmetre és que portarem convidats amb... Vull dir, i l'entrevista serà llarga, no? Que deia l'Aina, no?, amb gent relacionada amb el territori, òbviament. Exacte, la idea és que siguin personatges relacionats amb el territori. Cada programa passaran, doncs això, dos convidats, seran dos programes setmanals, no? I cada programa, doncs això, tindrem dos convidats. Intentarem també que siguin diferents entre ells, no?, per mostrar diferents àmbits i diferents perspectives, però els farem suar també, participar, que formin part de les seccions, no? No seccions aïllades, sinó que ells intervinguin i que, doncs això, s'embrutin les mans si fa falta. Potser es sorprèn, no?, fins i tot, o potser diran... Els espectadors diran, guai, guai, guai va, no?, d'exclamació de plan, això és TAC 12, perquè crec que és una mica el propòsit que volem fer d'alguna manera. Aprofitant que és l'estiu, trencar tòpics i que potser el que fan altres, no?, altres televisions, no?, i sobretot evitar que quan ve un convidat possiblement ve per un fet noticiable, no?, perquè ve a presentar un llibre, ve a presentar un disc, ve a presentar o té algun fet noticiable, deixar això en un segon pla, no?, i parlar i saber més d'aquesta persona, com és, què fa, què deixa de fer, i sobretot a nivell de producció, que serà una mica la meva tasca, intentaré traure informació del convidat a través de la gent del seu entorn. Això ho saben ja o no? Els estic començant a explicar. Anava a dir, si ja haurem desvetllat alguna cosa. Habitualment, sobretot vosaltres, quan us prepareu les entrevistes, doncs, no?, vull dir, ja coneixeu una mica el personatge, mireu blogs, no?, traieu una mica d'informació. La gràcia és que, sobretot, per construir l'entrevista que farà l'Aina, serà a través de traure informació tant del propi convidat prèviament, com si fos un tipus test, d'alguna manera, i, per un altre costat, a través dels telèfons contactes que ens hagi facilitat el convidat i que vingui a pèl al programa Som-hi d'estiu, i a veure... Serà un programa nudista. I a veure què es troba. Fresquet, no? Un programa fresquet, perquè serà un estiu segurament ben calorós i anirem també, òbviament, doncs, xafant territori, no?, com és la passa amb la televisió pública del Camp de Tarragona, amb reportatges de diverses maneres. Teniu ganes o no? Digues. No, jo estic molt morbós, perquè, clar, com cada any sempre es repeteix sempre el mateix, no? Portàvem tots els anys, doncs, anant a l'alta acústic, a les nits d'aurades de Salou, no?, a... No? Al Firagós, correcte, al tal. I, clar, és començar el programa amb un paper en blanc del plan. A veure què ens trobarem, no? És que hi ha moltes coses que encara no sabem com seran ni què passarà i, per tant, anirem una mica sobre la marxa i descobrint, eh? A mi això em trempa, eh? Moltíssim. És la salsilla de la vida. Correcte, correcte. I que possiblement, potser farem i transmetrem continguts nous o vists d'una manera totalment diferent, no? Jo penso que ho petarem, director. Sí? No, ja està bé, ja està bé. Tota la confiança cap a vosaltres. I a punt o no, perquè, per exemple, ara ho dèiem, Aina, estem acostumats a veure't més amb aquestes retransmissions castelleres, amb programes de castells, i ara et posen d'una casella cap a una altra. Sí, estic nerviosa, no t'enganyaré, perquè al final surt una mica del meu context. Jo he comentat castells, però no he exercit mai de presentadora i, per tant, serà un repte molt gran. Us he estat mirant molt aquests dies i aprenem molt de tots dos, així que, bueno, l'enfronto amb molta il·lusió i moltes ganes i també això, amb aquesta, doncs, sorpreses, no?, que crec que ens anirem trobant al llarg d'aquests mesos d'estiu. I hem dit que farem reptes. Comencem per tu, Jordi Vinyoles. Quin repte t'agradaria fer i quin repte no estaries disposat a fer? La gent que segueix el club de fans de TAC 12 sap que el nivell el vaig deixar en l'època del Fem que passi jugant a rugbi, fent un entrenament de rugbi. Ahir ho vam deixar, crec recordar. L'any passat ja va ser l'any que vaig negar a fer el que va fer el nostre company David Gallego, que era fer espedologia, que vaig dir, passo, de posar-me ara un neopreno i passo. Vull dir, mandra. Per tant, neopreno...
No sé, depèn. Vull dir, me fa una mica de mandra el tema suar. Vull dir, el que implica suar me fa mandra. Vale. Ja està. I així com això ho hem de fer? Doncs és un compromís, eh? Però... Uah, si no et mullis, eh? No, un compromís perquè ara m'has deixat en blanc, Jordi, però... No sé, jo penso que el repte és fer aparell... Mira, sí, que aquests dies ho sabem parlant. Jo penso que el repte és que després... Parlo amb la meva trajectòria, eh? Sí. Que hi ha convidats que any darrere any els estem trucant i no ens l'agafen, o no podem vindre. Espero que aquest any, sí. Vale. I, Aina, a veure, repte que dius aquest el vull fer i repte de dir no m'hi penso posar. Jo, i que potser la gent ho veurà igual, eh? Jo soc una mica de lo que me echen, eh? Estic preparada per tot, si ens hem de posar neopreno, si ens hem d'enfilar... Ets al·lèrgica? Ets al·lèrgica? A algo? Pregunto, eh? A la pols, però... Por no tens, eh? No, no seria la cara... Bueno, que potser me la trobes, eh? Pot passar moltes coses, són molts programes, eh? A veure, si ara començarà a trucar els contactes... Molt bé, molt bé! Ja va fent el test. L'Aina ja està començant a riure de nervis de guitosa. Correcte. El que està passant ara a l'Aina és el que hauríem d'aconseguir amb els convidats. De què m'esperen, què m'han tramat. Perquè, sobretot, una entrevista molt personalitzada amb la complicitat de l'entorn d'aquesta persona. Al final és qui més cosa et pot xivar. Molt bé, tant de l'entorn professional com de l'entorn personal. Doncs ho veurem, això serà, eh? És el relleu d'aquest Somi. La setmana que ve hi hauran refregits d'aquest Somi, és a dir, podeu continuar mirant els millors moments que hem viscut aquesta tardor, hivern i primavera i mig, gairebé mig estiu, no, però va, inicis d'estiu. I després, doncs, tots els dimarts i dijous, al mateix horari del Somi, doncs el Somi d'estiu amb l'Aina Mallol i el Jordi Vinyoles. No res, molta sort, molts encerts. Jo, escolteu... Què faràs tu aquest estiu? Està amb vosaltres, també. Vacances, alguna cosa de vacances, no farem, però vaja. Sortiràs d'aquí o què? O te'n vas fora? Mira, obriré un crowdfunding, a veure si la gent vol participar per promocionar vacances. Mireu, fem... Perquè volíem fer alguna cosa així. Sí. Fem així, us passo com el targetó. A la jefa, a la jefa, a la jefa. A la jefa? Passo el targetó i de dir... Quedo... Jo em netejo les mans. Fins a quin dia, això? Fins a quin dia? Fins a aquest... Quan tornes, vull dir, quan torna el Somi de tardor? Somi de tardor no sé quan tornarà, però el Somi d'estiu crec que acaba la primera setmana de setembre. Ara tinc el calendari, ara m'has deixat a mi en blanc, eh? Però vaja, el Somi ja tornarà. Fins que ens diguin que parem, nosaltres estem preparats. Depèn de com vagi tot, de com vagin els castells, com vagin les festes, no? I ens acabem d'adaptar. Vaja, que aquí s'acaba aquest Somi. Nois, molta sort i molts encerts també en aquest Somi d'estiu. Jo vull aprofitar, Jordi, a tots vosaltres, als companys que heu estat fent tele durant tot aquest període, enhorabona i gràcies a tota la gent que m'ha estat a casa perquè l'esforç que heu fet, almenys els que estem aquí dintre o dintre tot, s'agraeix molt tenint en compte els recursos que disposa la nostra televisió pública. Vull dir que enhorabona i que merescudes vacances a tu i a tots els vostres companys. I molta sort, molts èxits, us anirem seguint i vaja, ja us posarem algun repte a la gent que també participi, a veure que els putegi una mica també en ells dos i que facin suar també, sobretot el Jordi Vinyoles, que diu que no vol suar, però és que suï. Era primar, era primar, això sí, eh? A veure, ja buscarem coses. No, res, que fins aquí s'acaba aquest Somi normal. La setmana que ve, doncs, tornarem a tenir aquests refregits i a partir del 14 de juliol, amb aquest Somi d'estiu, que no us el podeu perdre, que ja ho diem, doncs, que és un programa totalment diferent que no s'hauria vist mai fins aquí a TAC12. No, res, per part nostra, acabem aquesta segona temporada del Somi, ara ho dèiem, amb una situació que hem hagut de viure amb entrevistes telemàtiques, entrevistes virtuals, però vaja, que hem tornat a plató, ens ho hem tornat a passar bé i, com sempre, també hem fet territori, que al final és l'objectiu també d'aquest programa. Nosaltres avui acabem amb la campanya de promoció turística que ha engegat l'Ajuntament de Tarragona, perquè ja hi ha ganes d'estiu, ja hi ha ganes de vacances i nosaltres ens acomiadem així. Moltes gràcies per seguir-nos, que vagi molt i molt bé. Adéu. Que t'estimo i que m'agrades tal com ets, oberta, alegre i tan radiant, que fas llum a la vida i als somnis, al cel i a la terra, al mar i a la pedra, al desig i a l'esperança. El temps t'ha fet valenta, orgullosa de qui ets, i jo vull sentir-te a prop, sempre.